Uah! Això és finances en valencià. Tot el món, o la majoria almenys, si no sap exactament el que és, doncs té una idea bàsica, no, de lo que és la inflació, no? La pujada generalitzada del preu dels béns i dels serveis. És la que normalment mostraven en els diaris, etc, etc, etc. Però què passa? N'hi ha una inflació, val, que d'esta ja és molt més raro que pugues veure notícies o que parli algú, que és la inflació monetària, és a dir, la pèrdua del valor adquisitiu dels diners en si, no? Com a moneda fiat, que se diu. D'acord? Per què se dona la inflació monetària? Doncs perquè els bancs centrals injecten molts més diners en l'economia del que realment necessita l'economia. I per què passa això? Doncs perquè la majoria de països avui en dia funcionen a base de deute i dèficit. És el que hi ha. I des de lo que passa en 2020 s'han injectat una borrada de diners en el sistema que ha acabat provocant la inflació monetària. Això és el que vull explicar-te en el vídeo d'avui, com realment els teus diners palmen més d'un 10% anual del valor adquisitiu i no la inflació, com per exemple la de l'any passat, un 2,7%. Això en la realitat vull que vegues que no és així. Vaig a veure si puc fer-te-ho veure. Anem allà! Bé, imaginem una economia on només existirà un bé, en este cas un caramelos, d'acord? I que tinguérem 5 persones, que cadascuna d'elles tinguera €1 i que existiren 5 caramelos, val, que tingueren un preu de €1. Per tant, cadascuna de les 5 persones podrien comprar un caramelo. Si mos fixem, és una economia equilibrada, no? Que té els diners en funció de la necessitat de les persones, en aquest cas de les 5 persones, que cadascuna d'elles pot comprar un caramelo. Doncs passa un any, no? I la inflació en aquesta economia puja un 2%. Per tant, el Banc Central, per tornar a equilibrar aquesta economia, què necessitaria? Doncs imprimir o injectar 10 cèntims, no? Donar-li 2 cèntims a cada persona i així cada persona ja podrien comprar un caramelo a 1,02 euros. D'acord? Què és el que passa avui en dia? Què provoca la inflació monetària? Doncs ara anem a imaginar-nos que a aquestes 5 persones, en comptes del Banc Central injectar 10 cèntims i donar-li 2 cèntims a cadascú, doncs el Banc Central injecta 100 euros i li dona 100 euros a cadascun d'aquestes 5 persones. Què passarà? Doncs que el caramelo, que ara val 1,02, vindrà un i dirà jo te dono 2 euros per el caramelo. En seguida l'altre te dirà jo te dono 5 euros. L'altre te dirà jo te'n dono 10. L'altre jo te'n dono 50. Inclús l'últim podria dir-te doncs jo te dono 100, no? Que és el que tinc, hasta 100 euros. D'acord? Què ha passat així? Doncs que la impressió o la injecció massiva de diners dins l'economia ha distorsionat realment l'equilibri d'aquesta economia. Val? Li ha donat molta més capacitat adquisitiva a aquestes 5 persones de lo que marca la necessitat d'aquesta economia en particular.
I això és el que passa avui en dia. La inflació monetària és la pèrdua del valor adquisitiu dels diners. Este caramelo, que hauria valer 1,02, pot aplegar a valer hasta 100. És a dir, els diners valen menys perquè cada vegada necessites més diners per adquirir el mateix bé, en este cas un caramelo. I quina és la mitja de la inflació monetària actualment que se calcula? És un càlcul aproximat. Un 8%. Això què vol dir? Que jo en el moment que ha ficat ixos 100 euros dins d'esta economia ha provocat que l'euro ja no valga un euro. L'euro val 0,92 cèntims. Si m'ha enganyat, no 0,72, és 0,92 cèntims. Això és la pèrdua del valor adquisitiu dels diners. D'acord? Els diners corrents que tens tu aproximadament perden un 8% de valor anual. Per tant, si li sumem la inflació corrent, anem a dir, en aquest cas, fiquem que és un 2%, i li afegim la inflació monetària, en total, el nostre poder adquisitiu està perdent un 10% anual. Els diners que tens perden un 10% anual del poder adquisitiu. Això és així. Val? Què podem fer, no? Com a ciutadans, com a inversors? Com ens protegim d'est animalà que està passant avui en dia? Doncs hem d'intentar buscar tindre una rendibilitat anual que s'aproxime al 15%, perquè així jo vos he ficat un 2, però per exemple en 2025, l'any passat, així tinguérem un 2,7. D'acord? Este valor més o menys pot romandre constant, però este valor pot variar. Per tant, si necessitem un 15% anual per a realment, en realitat, no perdre poder adquisitiu, d'acord, només tenim 3 opcions per a aplegar així. Una és l'or, l'altra és el Bitcoin, naturalment, aquests dos com a reserves de valor, i l'altra són empreses molt grans i rendibles, que creixen molt, com per exemple les 7 magnífiques que te vaig presentar en el vídeo de invertir en bolsa és més fàcil que mai. Jo ja sempre vos he dit que no vos puc recomanar res, però sí que vos he presentat que una bona opció per a invertir sense tindre ni pajolera idea d'invertir són els fondos indexats. Però me dona igual, ni en els fondos indexats, ni en l'immobiliari, ni en aquest tipus d'inversions que estan tan exteses avui en dia, podem aplegar a tindre un 15%, que serà el que ens protegirà realment avui en dia si sumem la inflació i la inflació monetària. Per tant, jo ja te dic sempre que no te puc recomanar ningú tipus d'inversió, però has de tindre molt clar que, a pesar de que pugues tindre fons indexats, immobiliari o altres tipus d'inversions que segurament sí que te poden ajudar a guanyar-li a la inflació, doncs
necessites invertir en valors refugi o formar-te conscienzudament en bolsa per a invertir i poder traure almenys o aproximar-te a un 15% anual. Conforme està avui el món i conforme s'està imprimint diners en absolutament tots els països, ves als països de la Unió Europea, ves-te'n als Estats Units, ves-te'n a Xina, ja no te dic Japó, etc, etc, etc. L'única arma que tenim realment per combatre la suma de les inflacions i no perdre poder adquisitiu són aquestes tres que t'acabe de mostrar. Com sempre t'he dit, en el meu cas jo no tinc cor, però sí que tinc Bitcoin i, a més, també invertisc en bolsa, especialment en el Standard & Poor's 500 dels Estats Units. Però el que volia que vegueres en este vídeo és que el funcionament del món actual a base de deute i d'impressió massiva per part dels bancs centrals de moltíssims més diners dels que necessita l'economia per funcionar, doncs acaba provocant això. Acaba provocant que aproximadament 10, 11, 12, això és el que els teus diners perden de valor anualment. Has de tindre-ho clar i a partir d'ahir ja és cosa teua o no si vols actuar en conseqüència. I bé, res més, donar-te les gràcies si has estat ahí veient el vídeo. Recorda la mítica frase eixa de controla la pasta i seràs més feliç. I bé, ja està ahí assomant la Pasqua en la finestra, és temps de gaudir en els nostres col·leguins i... Bones Pasqües! Si vols veure l'últim vídeo que vaig publicar, no te puc dir que apareixerà en seguida perquè tarda un ratet, però bueno, quan t'aparega, així el veuràs. I si per contra t'agrada avançar, prosperar, millorar, anar avant, que se diu, i no arrere com els crancs, així, d'ací un ratet també, t'apareixerà un vídeo que és molt, però que molt interessant. I ja saps, aprofita el temps, no el pergues i aprofita la vida en si, no? I la manera d'aprofitar-la, pues jo què sé, pues a lo millor te val este canal de Finances en Valencià, pues ahí el tens, no? Fes el que vulguis.